Catherine, expliquem-ho. Catherine Ots-Dottir és una activista advocada especialitzada en drets humans. Va ser membre del Consell Constitucional d'Islàndia i ha estat observadora al judici del procés al Tribunal Suprem. Aquests dies és a Catalunya, convidada per la Universitat Pompeu Fabra per participar a la Barcelona Crowd Law Conference, institucionalitzant la intel·ligència col·lectiva, que organitza el professor de Filosofia del Dret i col·laborador d'aquest programa, Josep Lluís Martí. Deixi'm que li pregunti, a part d'agrair-li la seva presència al nostre plató, que som en vigílies de la publicació de la sentència al judici del procés. Avui hem vist la Federació Internacional de Drets Humans i la xarxa Euromed Rights, que han publicat des de París i des de Brussel·les el seu informe sobre el judici de l'1 d'octubre del Suprem, en el qual han conclòs que aquest judici no ha ofert les garanties necessàries per qualificar-lo com a just. No sé si vostè ho comparteix, perquè aquest informe indica haver detectat serioses irregularitats, ja que s'ha vulnerat el principi de contradicció utilitzant proves d'altres procediments inconclusos, recolzant-se en testimonis estereotipats i sense garantir el respecte dels drets de defensa. Sí, això és completament correcte. Estic d'acord amb el que diu aquest informe, és correcte. En primer lloc, penso que bàsicament, sense la qüestió de Catalunya i la independència, deixant-ho totalment de banda, d'acord? O sigui, sense tenir-ho en compte, perquè això és com volen fer-ho, però només amb els drets humans tal com estan, hi ha una vulneració total dels drets humans que he vist, ho vaig veure com a part, com a observadora del judici i per veure com s'ha dut a terme. I és una vulneració tan greu que no t'esperes que passi a Espanya l'any que estem, el 2019. I crec que és una cosa molt estranya que hagi arribat tan lluny això, que hi hagi hagut un judici evidentment polític, que hi hagi persones que s'enfronten a unes sentències, unes condemnes a presó enormes i que porten 2 anys a la presó ja pel que van fer, especialment activistes, persones de moviments socials. És una cosa increïble. Ho miris com ho miris des d'una perspectiva moral, simplement democràtica. És molt greu. De fet, vostè va formar part dels 60 observadors de tot el món que van assistir al judici en col·laboració amb la plataforma internacional Trial Watch. Fins i tot, el passat mes d'abril, vau mantenir una reunió amb el fiscal de sala, Fernando Rodríguez Rey, a qui li vau manifestar que des de fora donava la sensació, això que heu dit ara mateix, que es tractava d'un judici polític fet que el fiscal us va negar, no? Exacte, no li va agradar gens. Prou sorprenent, no li va agradar. Però crec que el fet mateix que els vulguin castigar per rebel·lió que ha d'implicar violència i no hi ha cap prova d'aquesta violència, això demostra, en la meva opinió, que es tracta d'un cas polític, d'un judici polític, perquè des de fora sembla un intent de venjança, de tornar al cop, de dir, ara, heu de deixar aquestes bestieses com un pare que s'emprenya amb els nens i els dona un càstig molt greu i molt desproporcionat. Jo no crec que de cap manera encaixa en una societat democràtica que ha signat la Convenció Europea de Drets Humans i molts altres acords i cartes internacionals que mai defendrien això. I el que és bonic dels drets humans és que suposa que sempre són allà. No és una cosa que puguis escollir tenir quan et vagi bé. Sempre s'ha de respectar els drets humans. I el fet d'aquestes persones, doncs, com subjectes que es poden, pots fer el que vulguis, disposar-ne com et plagui, doncs per ensenyar què no es pot fer a Espanya és horrorós. En aquella reunió amb el fiscal de sala també li vau fer saber la preocupació pels drets humans dels acusats, com en el dret de manifestació, la llibertat d'expressió, especialment el cas de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, i també vau fer constar que us semblava estrany que la Fiscalia no s'hagués alineat amb les defenses a l'hora de demanar la reproducció dels vídeos durant la prova testifical. Tinc interès en saber què li va respondre, si ho recorda. Bé, penso que en aquell punt va canviar fins i tot la seva manera d'estar físicament quan vaig parlar d'això. Quan vaig preguntar per què el fiscal no volia simplement unir-se per cercar la veritat, que hauria de ser l'objectiu també del fiscal, no voler castigar la gent, doncs no va dir que no volia participar en aquesta metodologia, però és que realment
no m'han dit que ell volgués mirar de cercar els vídeos que es mostressin simultàniament els testimonis, que seria una part important de la defensa. I en la meva opinió, una de les coses més horroroses i les vulneracions més grans és el canvi de regla a mig judici. En aquest cas, es va permetre mostrar vídeos que contradeien el que deien els testimonis i de sobte no, ara no, ja no es poden passar més vídeos. A mi no m'importa que triguin un any en acabar aquest judici. S'ha de permetre que la gent es pugui defensar contra unes acusacions espantoses. En aquesta línia, l'informe dels observadors fet públic avui constata que sota l'aparença d'una organització perfecta falta l'element essencial del judici, el principi de contradicció, això que ens venia a dir ella mateixa també, i que les condicions en què es van examinar les proves, així com la presentació de vídeos, també deixen molt que desitjar, diríem. També qüestionen les condicions en què es van realitzar les audiències dels testimonis i es pregunten, es pot esperar que un oficial de les forces de seguretat digui alguna cosa que no sigui el que hagués dit el seu superior un dia abans davant del tribunal? No sé si amb aquestes conclusions dels observadors creu vostè que un cop dictada la sentència serà inevitable el camí que duï cap al Tribunal Europeu de Drets Humans a Estrasburg? Tinc la sensació que aquest cas acabarà algun dia allà, perquè és inevitable, donades les circumstàncies, però també són éssers humans i triga molt temps que el Tribunal Europeu de Drets Humans arribi a qualsevol veredicte i tingui coses que analitzar. I persones com ara en Jordi, que té nens petits, doncs si el deixen anar d'aquí a 8-10 anys i aleshores li diuen que tot això no ha estat bé perquè s'ha vulnerat un dret i un altre, què s'ha de fer exactament amb ell com a pare d'aquests nens? Escolti'm, canviem de tema, parlem del que l'ha portat aquests dies a Catalunya, que és aquesta Barcelona Crowd Law Conference, institucionalitzant la intel·ligència col·lectiva, organitzada per la Universitat Pompeu Fabra. Què és exactament això de Crowd Law? El crowd law, o dret participatiu, és un terme que vol explicar que la gent ha de tenir el dret de participar en la presa de decisions de les autoritats i que, com més participació es permet, millors decisions s'obtenen. De fet, aquest divendres tindrem aquí amb nosaltres la Beth Simon Novak, que és la principal impulsora d'aquest moviment, nascut al centre GovLab de la Universitat de Nova York, del que n'és directora. Vostès afirmen que un dels problemes fonamentals de la democràcia actual, aquestes democràcies que s'ensorren, és que vivim en ple segle XXI però amb unes institucions polítiques més pròpies del segle XIX, no? És així, és cert, i crec que la manera en què s'organitza la política en el món a data d'avui està molt obsoleta, molt passada de moda. Es va escriure per moments en què anàvem a cavall a votar. Aleshores sí que tindria sentit tenir aquesta situació, però ara, on la gent està connectada a les xarxes, està vinculada uns amb els altres i poden parlar públicament, no té sentit que es permeti votar només 4 anys perquè els partits polítics, tot això està molt obsolet per organitzar un govern i crec que és evident que cal permetre que la gent participi més i el que hem de fer és mirar de ser el canvi i no només reaccionar a la ira, la còlera i la frustració manifestada pels ciutadans, mirar de ser proactius i introduir tot això d'una manera sistemàtica. És la manera d'anar cap a una pau i una salvaguarda de la democràcia. Diríem que aquest sistema permet a la ciutadania implicar-se en diverses àrees legislatives i utilitza les noves tecnologies per aprofitar els coneixements de la població, millorar la qualitat de les lleis i les polítiques, no? És l'Arcàdia. Exactament. Arcàdia tecnològica. No, a Islàndia, doncs això ja ho vam fer amb la Constitució. Sona una bogeria, però és perfectament possible escriure una Constitució. Cal anar en compte amb els mots que emprem. No és que permetem a la gent que tingui el poder, sinó que la gent és el fonament del poder en una democràcia, no? I aquí és d'on hauria de manar, de sortir la democràcia. Però de vegades subcontractem o externalitzem algunes coses perquè no tenim
temps a l'hora de gestionar un país, i per això donem als polítics el poder. Els donem el poder una estona curta de temps, però el poder pertany a la gent, i si la gent, el poble, té més poder i l'organitza, doncs sap millor el que passa i sap que l'escoltaran, i per tant tot té més sentit, perquè la frustració que molta gent està expressant arreu, i ho veiem perquè hi ha insurreccions, la gent està farta, està frustrada amb el sistema. Com bé apunta la Katrín Oddsdóttir, ella va participar d'aquest Consell Constitucional d'Islàndia l'any 2010. No sé com va néixer la idea d'aquest Consell Constitucional d'Islàndia. Bé, Islàndia ha estat mirant de tenir la seva pròpia Constitució des que vam ser independents de Dinamarca en el 1944. Per tant, portem temps, però ha pujat, ha baixat, després va haver-hi un col·lapse econòmic el 2008. Islàndia va patar completament, tot era un desastre, protestes, insurreccions, i allà es van plantejar els grans interrogants de quina mena de societat volíem ser, quina mena de societat érem. No? Sí. Van sortir moltes bones coses d'aquella revolució, però no tot va quedar fixat com voldríem. Per exemple, aquesta Constitució que vam escriure encara no ha entrat en vigor, una cosa molt i molt frustrant, és increïblement frustrant, però el camí és llarg, es triga temps a tenir una nova Constitució, encara estem lluitant, i al final guanyarem, estic segura. Però és una de les coses que vam fer després d'aquella revolució dramàtica de les cassoles. Veiem imatges ara d'aquesta revolució de les cassoles que va treure al carrer els islandesos, que va provocar la dimissió del govern, que va portar als tribunals els banquers responsables de la crisi econòmica del 2008. Déu-n'hi-do. Aquella nova Constitució participativa va ser aprovada el 20 d'octubre del 2012 en referèndum, però, com bé apuntava, va quedar aparcada, no sé si en un garatge amb porta tancada o com es pot acabar de desbloquejar. Bé, crec que és qüestió de continuar amb la lluita. No serà fàcil, i veiem que el 20 d'aquest mes, 7 anys des que va haver el referèndum, en què 2/3 parts de la gent va dir volem que aquesta Constitució sigui la base de la Constitució a Islàndia. En la meva opinió, si ets una nació soberana, si ets un poble sobirà i dius que vols la Constitució i el Parlament no reacciona a aquesta demanda, tens un problema molt greu. I em fa l'efecte que Islàndia s'està despertant i estem veient que no podem seguir com estem. El govern actual està mirant de fer alguna cosa, canviant petites parts i fragments, introduint aquesta metodologia també de dret participatiu per revifar-ho, però en la meva opinió crec que s'ha passat l'arròs una mica. Teníem el document, cal ratificar-ho. El problema és que el Parlament és l'única cosa que pot ratificar-lo i el sistema no vol el canvi. I, en tot cas, aquesta fórmula és imitable, diríem, creu que és exportable? Sí, absolutament, però cal fer-ho millor que nosaltres. Cal garantir que, per exemple, si contactes la gent que està lluny del poder, per exemple, quan nosaltres fem el dret participatiu de la nostra Constitució, tot el que escrivíem ho posàvem cada setmana online i permetíem per Facebook que la gent fes comentaris, digués què li semblaven les propostes, i miràvem de dur a terme el que pensàvem que funcionava, però la Constitució la vam escriure 25 persones, i millor hagués estat trobar les persones amb menys poder i dir, vine a la taula, seu, escriu, no només les persones amb el temps i l'experiència i la tecnologia. Doncs moltes gràcies, Katrín Oddsdóttir, gràcies per la seva presència avui aquí, que sigui fructífera també la seva estada a Catalunya aquests dies. Gràcies. Bona nit.